Doncs a la vegada no, eh, sisplau. Oh! Ja no, no. Què ha passat? Com hi ha la coronavirus? Oh, drama, drama. S'acaba el programa. No! No! No ploris. No passa res. Broma, és broma, és broma. Em és broma, poma. És broma, estic bé. Però estic emocionada perquè portem 36 programes i avui hem de dir adéu, no? Sí, sí, sí. Per sort i per llàstima. És guai perquè si s'acaba vol dir que les coses estaran anant bé, però clar, fa pena perquè hem estat moltes tardes amb vosaltres, ens hem passat superbé i bueno, pues que no deixa de ser una despedida, no? un comiat. Avui és divendres, tenim molta gent perquè hem volgut fer un programa molt especial. Ara presentaré molt ràpid tothom i res, jugarem al Piccolo, l'Àlex ens portarà la seva secció i farem un super mega quiz per acomiadar-nos. Valen? Toma! Vinga, som-hi! Doncs va, començo presentant per ordre a la Núria. Hola! Avui està la col·laboradora, la Xela, que ens acompanya. Hola! El David Molina acompanyant a l'Ari que farà el Piccolo. Què tal? Hem recuperat l'Abde i el Jordi Abad. Què tal? Avui està amb nosaltres el nostre tècnic Mateu. Què tal? Bravo! Por fin delante de la càmera. Els habituals, el Gerai i el David Abladell. Hola! I l'Àlex. Però no em vull oblidar que també tenim davant de la càmera, tot i que s'ha vist més que el Mateu, el Joan. Oi, tant! Doncs res, qui comença? Qui vol començar? Puc parlar jo? Ah, sí, sí. Bueno, jo volia dir que com avui és l'últim programa, jo havia preparat una sorpresa. Jo he d'anar a fer aquí, sospitant. He preparat una sorpresa i tenim un convidat especial que si, bueno, si la tècnica ens permet, entrarà a col·laborar amb el nostre programa, d'acord? Aleshores, vosaltres, els espectadors, no sabeu qui és, però els presentadors i col·laboradors que estan aquí a la trucada tampoc saben qui és. No. O sigui que haureu d'endevinar de qui es tracta, d'acord? Explico una mica el funcionament. Haureu de fer preguntes sí o no, o sigui, de sí o no, i aquesta persona us contestarà, d'acord? Vale. I abans de dir el nom de la persona, o sigui, de guest, no? Com es diu? Sí. Bueno, m'ho entès, no? Què? Endevinar-la. Exacte. Abans d'endevinar-la, mínim, o sigui, cadascú ha d'haver dit, ha d'haver fet una pregunta. Que nervios. Bueno, dit això... Ja podem preguntar? No, encara no, Jordi. Passem. Ai, quins nervis, quins nervis. No comencem amb aquest? Com aquesta? No. Vale, a mi no m'ha fet ni gràcia, eh? Porto tota la setmana vivint amb tu i no m'has dit que és aquesta cosa. Ja, tu. Los secretos. Sí, sí, que comenci l'Àlex. Vale, va. Començo. Bueno, és l'última sessió, ja ho hem vist, i per això us vinc a portar tres notícies de les últimes que he trobat així, que he considerat que estan molt bé. Llavors, primer de tot, us parlaré del Piqui Núñez, i no és que sigui el meu preferit, tampoc, però, o sigui, tampoc no soc gaire fan ni res, però és que està fent moltes coses ara mateix, o sigui, no para de fer coses. Llavors, fa res, bueno, ja vam veure que amb molts més artistes va fer la versió aquesta confinada d'Escriurem i tal, i per tots aquells que no hagin tingut suficient amb Escriurem i tot l'àlbum de Musa i tot el disc, bueno, totes les coses que ha fet i la gira, avui... És que no és fàcil, Bueno, no. Avui, a les 12 del matí, o sigui, a les 12 de la nit, ha tret un single que es diu Me Vale. O sigui, que si encara no l'heu escoltat... Sí, si no l'heu escoltat, us podeu anar a escoltar, que jo crec que està guai. Vull dir, he escoltat trossets, no l'he escoltat sencera, però sí que he escoltat trossets i no està malament. És llavors, més cap al pop, més cap al xarango copiada, més cap al pop. Sí, jo crec que és no sé, és un estil molt de festa, molt de... De festa major. Sí, molt de festa major, de molt de mogut així, tipus el que s'està fent ara, no? Més, ho porten bastant ara, això, per tipus cançons per l'estiu. Que sí. Està bé, només una setmana. Bueno, però ja des de quan va sortir de l'Acadèmia d'Operació en Triunfo ja s'encarrilava cap aquí, no? Sí, ell abans ja volia. Bueno, i abans també.
Abans també, ah, clar, el seu previ no coneixia. Abans que estava amb el... Sí, sí. Sempre ha volgut estar bueno, aquí. Sí, ja és el que li mola. Llavors, deixant de banda el Miqui Núñez, us vinc a parlar de Búhos, que han fet dues coses. Bueno, una, han fet una i estan fent una altra. Que és, una és que fa més o menys un parell de setmanes van treure una nova cançó. O sigui, com sabeu, van deixar, i ara estan fent un any, que s'estan preparant una nova gira, estan preparant noves cançons, estan preparant un nou disseny, vull dir, estan fent moltes coses. Llavors, fa dues setmanes ens van donar ja una de les pistes, o sigui, ens van llançar una cançó que es diu A prop dels déus, que si no l'heu escoltat us la recomano perquè a mi m'ha agradat, vull dir, l'he escoltat i està bé, i no està malament, és bastant, també és molt de festa major i cosa així, està molt animada i guai. Llavors, a part d'això, ara estan preparant, com estan preparant la gira, la següent gira, han fet una enquesta que tots els seguidors poden escollir quines són les cançons que més els agraden del grup, d'aquesta manera les tindran en compte per posar-les a la gira. O sigui, és una manera de que els mateixos seguidors participin a l'hora de preparar la gira i puguin sortir les cançons que més els agraden als concerts. Molt bé. I doncs, no sé, ho he trobat que dic, hòstia, però està guai, vull dir, jo aniré i miraré, hòstia, aquesta cançó em mola, doncs pues la poso. I cadascú, doncs, pues, els pui quines són les que més els agrada i els concerts ja sortiran. És un projecte. I per acabar... Sí, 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 és molt interessant. I per acabar, no sé si recordeu, jo vaig començar a fer aquesta secció per els tres nois que feien cançons que després es han fet aquí la banda Stay Homes. Sí. I és que per fi, han tret la cançó de Stay Home a Spotify. És a dir, que està ben gravada, la tenen ben gravada, la tenen... Bueno, és que sembla superprofessional, o sigui, està superguai i... O sigui, que ja no és gravada amb un micro de mòbil, està ben gravada amb un micro professional i ho tenen tot molt ben fet. Bueno, o sigui, és que són professionals, eh? Sí, sí, bueno, són músics ja... A la terrassa de casa no vol dir que ells no siguin uns grans professionals, sí, sí. Uns molt bons músics. Sí, sí, són músics que o sigui, porten molts anys de petits tots tocant i dedicant-se a la música. Home, el Michael Bublé els va fer menció. S'han pogut moure un estudi. No, no s'han mogut a cap estudi, però sí que ells mateixos tenen una tassa de so i coses així que ja es fan... A vegades també col·laboren amb altres grups i coses que també han fet col·laboracions amb el Pablo Alborán i amb algun altre músic més, amb el Dani Macaco, que és el cantant de Macaco també. Vull dir, han fet alguna col·laboració d'altres grups que també estava... Si mireu les xarxes, si el seguiu, a Stay Homes, allà em van sortir moltes coses que estan fent i que no paren de fer cançons i segueixen i cada dia estan traient cançons de dilluns a divendres. I, o sigui, us recomano que aneu seguint-los i que us mireu el contingut que van fent, que està molt guai, a mi m'agrada molt. Que xachi. Que guai, Àlex. I això és tot. Molt bé, Àlex. T'haig de dir, Àlex, que és una llàstima que s'acabi el programa, però és una llàstima només haver tingut pocs divendres, perquè aquestes seccions volaven molt, la veritat. I intentarà pues sí, muntar coses gràcies a ells. Sí. De part de tot l'equip, bueno, ho estic dient jo, però tothom ho pensa, que ojalà haguessis vingut més i que molen molt les teves seccions culturetes. Sí. Gràcies. Bravo, Àlex! Sí, si mai tornem a fer un programa així, pues ja parlarem més d'això, buscarem més notícies i més contingut. Molt bé. Seguim amb la següent secció? Fem mar? Sí? Perquè avui el Kahoot és super mega largo. Txela, a tu també que seguim? Bé, jo us hauré de deixar perquè jo, per sort o per desgràcia, em dedico a temes virtuals, online. Jo he tingut molta feina durant el confinament i tinc feina, però us he de dir que m'ha encantat estar amb tots vosaltres els dimecres i compartir també fricades de tecnologia i altres coses. Em molt contenta que tanquem aquesta primera etapa de Corona Vivents i repto a tot l'equip de Ràdio Televisió de Cardedeu a que busquem un nou format quan estem a la fase 2 o 3, no sé quina fase serà. Ui, mare meva! Ah, però per què hi ha dos ara? I res, un parell de minuts us deixaré, però seguiu el programa. Jo en principi m'acomiado, després sí que m'aniré, però ja us dic adéu. Moltes gràcies per tots, per fer aquest superprograma, continguts frescos, divertits, amb feina darrere. I molt contenta de veure en Mateu, que cada dia ha estat a darrere les càmeres, i tot l'equip tècnic
el nostre equip. I res, i gràcies i fins aviat. I feu-vos socis. Gràcies, Xela. Gràcies, Xela. Gràcies, Xela. Del discurs, o sigui, el següent tindrem feina. I el Cajut també el va deixar molt alt, eh? Està jugant un dia. Sí, sí, avui no jugaré, avui no jugaré, així us donaré moltes oportunitats. De tota manera... Ens dona peixet. També us faig saber una petita nota que ni me'n recordava quin era el meu tòping de la pizza, o sigui que possiblement hagués punxat. Aquesta de cabra, no era? No, era mozzarella. El millor és que en el formulari posava, òbviament, mozzarella. Òbviament, eh? Per això et vas riure tant. Sí, per això vaig riure tant, perquè vaig pensar, però si m'ho ha assegurat, saps? Per això m'ho ha fet aquest matí encara ho recordava. Molt bé. Doncs res, que segueixi l'ànim al Picoló. Pues som-hi tots. A més, avui tinc molts participants. Jordi Abad i Abde, crec que vosaltres no heu participat, o l'Abde sí, no sé. Bé, o sigui, la secció que jo faig els divendres, que aquesta és l'última vegada que ho faig, per sort o per desgràcia. De moment, és l'última vegada de moment. Exacte, i esperem que ho sigui, per moltes raons, però bueno. A veure, jo faig tres preguntes, vale? I aquestes tres preguntes és d'escollir, per exemple, blanc o negre. Val? Uh-huh. Llavors, votem. Quan digui blanc, la gent que vota blanc aixeca la mà, i la gent que digui negre, doncs aixeca la mà, val? I llavors, les persones que siguin minoria han d'explicar per què han triat el que és minoria. I ja està. És així de fàcil, és un minijoc. Llavors, avui són preguntes bastant fàcils, llavors, però que jo crec que sorgiran debat, val? Perquè també són molt personals. I comencem per la primera, val? Dolç o salat? Val? Que aixequi la mà qui vota dolç. Vale. És que depèn molt, no m'ho pot. Tres persones. Salat, la resta, no m'entenc? Sí. Diuen que sí. Per favor, el convidat també està molt salat. Així m'agrada. Molt bé, molt bé, molt bé. Per què app de dolç? Doncs no sé, sempre m'han agradat els dolços, els pastissos, no sé, no, les xutxes... Sempre però, no... Això vol dir que abans els que heu votat dolç us menjaríeu, no sé, un croissant que algun plat salat, o no té res a veure? No, per mi no té res a veure, vull dir... És que ara mateix, per exemple, em ve de gust salat, però jo què sé, si em posessis algú dolç segurament m'ho menjaria sense pensar-m'ho molt. Oh! La pala és dolça! Oh! What the fuck? No more? Ai! Quin mal rotllo! Mal rotllo de l'hòstia, Aquesta persona, també t'ho dic. I si la Anem a la segona pregunta, i és com que ara s'aprova l'estiu i encara que no serà el mateix estiu que coneixíem abans, però bueno, tracta una miqueta sobre com us agradarien les vacances, saps? Llavors, sigui ara o més tard. Per tant, preferiu vosaltres anar-vos en una casa rural al mig de la muntanya o en un hotel? Vale? Qui vota casa rural? Oh, jo voto hotel. A mi que t'agrada tot, eh, senyoreta? Molt bé, molt bé. Ens anirem tu i jo. Ens anirem tu i jo, exacte. El convidat o convidada que ha dit, no m'he quedat. Casa rural. Muntanya, sí. Vale. A veure, jo he votat hotel perquè és com que t'ho fan tot, no? I així pots passejar i si hi ha el mar al costat, no? És una miqueta... Jo també he votat hotel, ja està. Real que em pertorba molt aquesta persona. A mi també m'està pertorbant moltíssim. A veure, però, pues, intentem seguir. Després de la secció de l'Ari ja anem a descobrir qui és. Però la muntanya, la casa rural, els has de la teva bola, no depèn d'horaris per anar a menjar els esmorzars, per anar a fer els pas i tens mitja pensió. Vas a la teva bola, llavors, com vols. Saps el que vols per menjar, agafes com vols. És la teva vida i llibertat absoluta. Tenim el convidat o convidada d'acord plenament. Està d'acord, com ha de ser. I sobretot, cal afegir que en una casa rural és molt menys probable trobar-te amb una família amb nens petits plorant tot el dia. Real. Bueno, depèn d'on. Depèn de la temporada. Jo me'n vaig a un hotel only adults, al mig de la muntanya i que m'ho facin tot. I ho porto tot el confinament cuinant, netejant, saps? Llavors, no hi ha vacances per mi.
Punto, una casa rural. Bueno, podem anar a una casa rural i contractar un càtering. Sí. Clar, sí, mira. A veure, de quin pressupost ja estem parlant? De quin pressupost? Del que sí, és igual. Ah, home, llavors me'n vaig a una illa deserta i busco. No. Va, seguim, Carian, no, et queda un minutet. Queda una minut, vale, perdó. Ràpid, vale? Qui vota tablet o tauleta o iPad o el que sigui envers de l'ordinador, vale? Qui prefereix tablet? Convidat, has de donar explicacions. De fet, el convidat està... No pot donar explicacions. On? Estem d'acord, que hi ha moltes coses, menys una certa persona. Sí, és un ordinador. El perquè. Per tant, fins aquí la secció. Ai, ai, ai. Un plaer. Ja estàs, Ari? Sí. Susana, què? Bueno, ara, o sigui, ve la part en què heu d'endevinar aleshores, comencem, o sigui, aniré dient noms i el nom que digui ha de fer una pregunta, vale? Les preguntes han de ser de sí o no. D'acord. Vale? Vale. David Abladell. Jo, primer? Sí. Pregunto. Abladell, sisplau. Pobre que s'està fregint, o sigui... Ja, però... Ja. El primer. A veure, tireu-vos la porta. Fes una fàcil general. Tiene huevos la cosa. Durant el confinament has teletreballat o vas a treballar presencialment? Diu que sí. Que està teletreballant. Teletreballant. Hi ha llocs que no poden teletreballar, donar moltes pistes, això. Per això... Vale, Àlex. Que no sé. No és de Cardedeu? Jo les tinc pensades, eh. És de Cardedeu? No. No. No és de Cardedeu. Merda, ja us descarto. Però pots no ser de Cardedeu i viure a Cardedeu. Pot mentir. Ah, pots no ser de Cardedeu i viure a Cardedeu, sí. Perquè l'Anna no és de Cardedeu i viu a Cardedeu. Exacte. Ara algú ho haurà de preguntar. Jordi Abad. És una dona? La té barba, no, home, no. No és una dona. És que l'hem endevinat, l'hem endevinat abans. Gerai. Et poses crema a la cara després de rentar-te-la? Perquè això és molt important, eh? Però això no t'ajuda. Sí. Ho fa molt bé. Ah, bueno, però jo vaig a la meva secció de cuidado facial. Això Mateu no Camp. Està dient la veritat i tota la veritat. Ja, ja, ja. És que bon mal. Núria, deixa preguntar jo. Abans de començar el programa hem fet un jurament amb la mà a la Constitució. Vale, vale. Això vale. No serveix per res. Mira els polítics, no sabeu per res, la Constitució. La mala Constitució, Abde, no la bona. Necessit el menjador i m'he trobat amb una vida. Adéu, va! Silenci tothom, sisplau, haig de fer la pregunta. A veure, estàs vinculat amb el món de la música? Sí. Ai, Dios. No! No! No. No. Ok, gràcies. Abde, què vull preguntar nom? Estàs vinculat amb Ràdio Televisió Cardedeu? Ah! Ho fan de tot! Jo vull preguntar ja noms. Molari. Vale. Ha de ser conjunta? No, no. No, no, no cal, no cal. Vale, jo primer. Treballes al Tarambana? No! Com es que dic que ha teletreballat? Com ha teletreballat? Clar, com va ser el Tarambana. No, però dic abans de la... Bueno, ja no puc... És que ens està mentint. No ens està mentint. Ara tu! Ai... Cuidado! Come on! Però ha dit que no era de Cardedeu, no? No. Jo què sé... Treballes en el món de la tele? No. No. Núria. Però digue'm la veritat, eh? Vale. Digue'm la veritat. Jo sé qui és. T'agrada el Bruce Springsteen? Eso és un mec. Digue'm la veritat, sí o no? Ai, sí, és que sí. Ni sí ni no. Peche. Peche. Crec que sé qui és. Ara l'Anna també. Ara jo crec que també. Crec que sé qui és molt fortament amb la d'ell i crec que... Però no em deixen dir-ho. Escrivint. Pues yo no sé qué es.
A Maya sí. A Maya sí. Ui, ara la Maya, no. A veure, coneix... Pues llavors no és el que jo penso. Coneix, se'ns coneix. Tu i jo ens hem... Jo tinc una pregunta. Espera, que està fent l'Anna. Ens hem vist a la vida real. Sí. M'ha estat a junto loco, tiqui. No m'has de fer gràcia, això, eh? Jo estava pensant en... Vale, voleu arriscar ja o fer més preguntes? Jo vull arriscar. Jo tinc una pregunta. Qui vol fer més preguntes? Jordi, pregunta'm. La teva alçada és més d'un metro setanta? Ui! Vale, i tens raó, tu. Ai, no sé. Vale, jo faré una pregunta. Jo em vull arriscar, també. Digues. Vius a Barcelona? Ai! Núria, pregunta. Ah, ja s'ha tret els auriculars, igual, llavors no pregunto. Sí, ja sabeu qui és. Pregunta, Núria. Jo no, que no, ja està, que ja sabem qui és. Que no ve. Ho diem. Que sí que et sent, dius. Que sí que et sent. És el Lluís? És el Lluís. És el Lluís. És el Lluís. Segur que és el Lluís. Ho he dit, al principi ho he dit. Què? Com t'has creu? Jo m'he pensat a la tercera pregunta. De fet, li he enviat a la Núria per WhatsApp, però no ho ha vist. Ara ha activat el micro. Ens ha perturbat bastant, la teva aparició. Ja, jo pensava en Sergi Nadal tot el rato. Ja, estaves molt ficada amb el Sergi Nadal, però això és la pregunta del teletreballar, perquè si teletreballava ja no estava al tarantà. Ja, però per què m'has pensat que ens estava mentint? Jo t'he de dir una cosa, jo m'he quedat molt pillat amb lo de la Paula, saps? M'he quedat com plan, com? Que fort. Qui és? Que guai. Sabent detallets vostres personals, anar fotent cullerada. Ai, Lluís, guapo. Ari, que tu quan has dit que ho sabies de passar... Has estat molt hàbil, Lluís, has estat molt hàbil. No, tot això s'ha de dir que és una idea meravellosa de la Susana, que m'ha contactat, que vam estar pensant... Vam que m'ha contactat! Que guai! És superguai! I hem estat aquesta setmana treballant tots dos una mica en aquesta sorpresa per a tots vosaltres. Ai, molt guai! Moltíssim, vale. Durant setmanes i setmanes fent aquest programa. És que se t'ha trobat a cada hora! Faltaves tu! Guapo! Ho hem intentat moltes vegades, que vingués com a col·laborador, el que passa que per feina i tal era impossible i aleshores vam dir, l'últim dia. Ho he parlat amb la Susana i amb algun de vosaltres. El meu confinament és el més estrany de tots, perquè jo continuo tenint feina, estic reduït i he tingut alguna reducció de sou, però tinc feina, he seguit fent classes d'italià de l'Escola Oficial d'Idiomes online, i estic, o sigui, no he separat res de la meva vida, a part de que no puc, de que visc sol i no estic a casa. I, per exemple, ahir que mirava el programa, que la Núria deia, jo, per exemple, trobo a faltar una abraçada, que algú m'agafi i m'abraci molt fort. Jo vaig dir això, impossible. No, tu parlaves l'altre dia de si trobava a faltar el contacte físic sí. I aquestes coses. I jo que he vist sol, és molt còmode. Però és veritat que es nota la falta de contacte, d'un petó, de tenir algú aquí a casa. Lluís, vam parlar de tocs un dia, jo vaig parlar de la teva habitació, de que no és, com es diu, en plan recte, saps? Ah, sí, bueno, és que no es veurà. El bo de que al final us he posat a l'iPad. És que no es veu l'habitació, però no sé si veieu que el fons és més estret. Sí, que es veu, sí. Ai, sí. Nota? Pues sí, és molt estrany. Sí, que fa un gonieta, sí. Que fort. Lluís, que guai. Com Susana, et quedes al quiz? Sí, home. Avui tothom participa al quiz, avui tothom té preguntes per ell. Jo no he enganyat, però hi ha alguna altra persona que sí que sabia qui era i ha estat fent el show. Sí. Jo no, Qui ho sabia? Qui ho sabia? El Mateu. El Mateu. A veure si encerteu qui és, Que no, que jo no sabia res d'això, juro. L'Anna ho sap segur, l'únic que és una actriu meravellosa, també. Ah, l'Anna. Ah, us l'heu tragat. Ho amor? Però em va dir que sisplau, que no se't noti, llavors. Però un moment, no se t'ha notat gens, per favor. M'ho va dir ahir, però perquè la vaig punxar molt, si no, no m'ho deia, eh? Ja, també, eh?
que presentava... Aquí s'imaginava que era l'Ari quan ha dit, ja ho sé, ja ho sé. El que ja no em pensava el Lluís. Veus? Qui era Ari? A qui pensaves? Jo em pensava, hi ha hagut un moment que pensava que era el Manzano, no sé per què. Dic, mira. Ja, jo també ho he pensat. I llavors, quan ho ha escrit el David al mòbil, en plan, crec que està, el dic, ah, pues sí, clarament, sí. He enviat a la Núria la tercera pregunta. Home, la pregunta de vius a Barcelona ja era com, vale, ja està. Sí. Bueno, companys, anem a començar amb el quiz. Teniu el Kahoot preparat? Sí. Mateu, jugues, oi? Kahoot? Sí. Era una finestra. Sí, era una finestra. Podem saber quin és el premi final? És un ús de la Susana o pa de la Susana? Doncs la veritat és que no m'ho he parlat. No hi ha premi, no? Humus o pa, no hi ha premi. Premi, amigos. No hi ha remis. Kahoot. Vale, ho veieu? Líder. Ai, merda. Ai. Ho veieu millor? Millor. Sí, molt millor. Sí. Oh. La verdad es que fue... Hòstia, però és que es veu millor que anar a l'altre. La verdad es que nunca me había tonto. Vale. 5, 9, 3... Vale, teniu el 5, 2... Sí. És temàtica de tot, no, Anna? No ho sé. ¿Cómo? Ahora lo sabréis. No està ni aquí. Ah, no, sí que està aquí. I per què estàs mutejada, la Núria? Però si jo estava ficada en posa. No estàs. Ja està, ja està. Ara, ara. Sí, ara. Estic aquí. Jo Núria, he de competir amb algú. Ai, sí. Ràpids, eh? Vull dir... Vale. Ostres, que va. I tot això està sortint en directe? Sí? No, no. Sí. És gravat. Ah, sí, no sé. Vinga, va. Ah, sí, ai. Ah, sí? Vols dir? Indicada. La primera pregunta. Ai. El color preferit de la Núria és... Mierda. Com sortin dos, no sé bé. El blau. Ja. No sé què posar, no sé què posar. No sé què va posar. Ja, ja, m'he equivocat, crec... Menys mal. Estava entre el groc i el verd, no sabia què posar. Estava... Núria, era el verd. No, és el groc. La meva maleta és groga, jo què vols que tu? Segona pregunta. El tòping preferit de l'Ari a la pizza és... El parmesà, el formatge de cabra, el xorís o el pernil ibèric? La mozzarella. El xorizo. El parmesà. La gent que no ha votat ni xorís ni pernil ibèric sabeu perquè això m'agrada. Au, la dei. Vinga. Assignatura preferida d'en Gerai a primària. Ai. Educació física, música, medi social o plàstica? Arriba, perquè va fer bé. Auladell, en primera posició. L'Auladell ha guanyat el curs d'avui. És que guanyaràs segur. No, home, no, si hi ha preguntes, com l'heu guanyat. El color preferit d'en David Auladell és... No se'n recorda ni ell. El vermell, el blau, el groc o el verd? Ni puta idea. Ai! Ui, sí, vaig posar aquesta! Conyo, Albert! Oladell, l'has encertat tu, no? Albert, de què? Si m'has parlat més d'un cop! Sí, l'has encertat tu, genial! No, el teu color és el verd, ni de broma! Com que no? Però tu ets blau! No, comparteixo un opinió... Blau menys el David! La Núria li diu a l'Oladell quin ha de ser el seu color preferit. No té res! M'esteu demostrant que esteu omplint els formularis per omplir, perquè no us en recordeu. És que no té res de color verd a casa seva. Següent! La pel·lícula preferida d'en David Molina i... Titanic. Algú de jazz. Alguna de Missió Impossible, alguna d'en James Bond o Guàrdia el Fum de la Pallón. I mi vecino es su pepino? També. Oh, esto, l'ensenyo. Qui ha posat Waterloo? Waterloo. No sé quina és Waterloo. Pujant a podi, nosaltres mirant. I nosaltres perseguint el David i la Núria, eh? Ai, pobres. Ole. Quin superpoder voldria tenir l'Abde? Ai, Dios. Volar, ser invisible, llegir la ment o la teletransportació? Ai, m'he equivocat. M'he equivocat. Molt empatat, això. Hagi sigut una d'aquestes persones. Sí, pot parar. En Mateu a la pista és... Silenci. Peperoni, ou, pinya o bitxo. Me l'he jugat. Jo també. És molt fàcil, és molt fàcil. Merda! Ui, que bona. Una cosa, si parlem tots a vegades que no escolto ni la pregunta, o sigui, no em dona temps a fer res. Sí, és real.
Congratulacions, el Mateu puja a escala posicional. Ai, Dios. Un amic. Següent. Podem viatjar al passat o al futur? On aniria la Xela? Vinga, va, no sé. És que ho sabia. No ho va dir l'altre dia? O... És que ho va dir. Ah, jo no ho no, no, vaig entendre. Les no, no ho va dir. Crec que ha perdut la primera posició. La Xela. Hòstia, davant. Ens han fotut fora, eh? Sí, David, ja no, ai, David Molina ja no surt, Àlex tampoc. Va, no, si no m'atrapen. La lectura preferida meva a primària. Ai, Dios. Català, matemàtiques, anglès o plàstica? Me l'he jugat. Mira la gata! Oh, ah, que bé! Vamos! Déu-n'hi-do! La bilingües. Següent. El color preferit de l'Àlex és... El negre, el blau fosc, el gris o el blanc? Segur que ai, no és aquest. El color de tècnic. Ja, però... Oh. Dic, potser era trampa. Ai, bueno, que no hi... Fora. Anem, anem ràpid, eh? El topping preferit d'en Lluís a la pizza és... Ostres, Lluís. Xurís, pernil dolç, pepperoni o formatges en general? Que guapo. Aquest sí. Diu, toma, l'any. Només l'ha encertat el Lluís. Per favor. No sé si és un moment, eh? Que bo. Formatge en general, molt bé. Següent. Ai, per Dios. Signatura preferida de l'Anna a primària. Català, educació física, medi social o anglès? Crec que aquí... Estem anant a l'anglès. Era fàcil. Ei, doncs pues queden... Hòstia, l'Auladell, molt bé. L'Auladell... Només podem tenir un hobby. Quin tindria la Núria? Ui, quina idea. No sé dinàmica de jocs de grup, escolta música, llegir o jugar a voleibol. No me la va dir, aquesta. Que xunga, eh? Ui! Amaya, per Amaya 24-7. Ojalá fos dinàmiques de jocs de grup. Si ho hagués sapigut, l'hagués posat, però no era una opció. Així que quan vaig haver de pensar jo, vaig posar música, que era fàcil. Però és que haguessis de pensar, t'ho haguessis posat Instagram. Calla't, anda. Vale, seguimos. Aula d'ell que et trepitgen. Que m'atrapa. Quin superpoder volia tenir amb David Molina? Uau. Merda, no m'acordo. Volar, teletransportació, aturar el temps o llegir la ment. Algú ha cridat a saco allà amb la... Què ha cridat? L'Ari. Què ha caigut? Què ha caigut? Nurioles! De què va? El Lluís està a tercera. Jo també us pregunto. El color preferit de Gerai és... El cian, el violeta, el magenta o el coral? Que no va? No! No! Oh, m'he equivocat. Ah, com la Núria m'ha levantat de molt, ara ja. Següent. Només podem tenir un hobby, tindria l'Ari. La moda i les últimes tendències. Visitar tots els museus d'art del món. Ser sòcia i col·laboradora de Radio Televisió de Canal 10 o fer entrenaments amb en Rubén. Ser sòcia. Oh! No m'ho crec. Mentida. Una cosa, deixeu-me aquest moment per explicar-me. Deixeu-me aquest moment per explicar-me. O sigui, és que el meu hobby és la tele, llavors. Ah, clar. El meu hobby principal, o sigui que sí, que fent trens amb el Rubén també, sí, molt bé, però el meu hobby de veritat és la tele. Ningú ha posat en trens. Perquè és que tots hem pensat abans molt meus. Un moment. Qui t'ho ha dit? Jo. Jo he posat moda perquè sempre recolza el mòbil en un llibre que posa moda. Moda. Jo he posat els museus perquè per molta edició d'història de l'art, anar a museus és un hobby. Correcte. Bueno, no. M'agrada, eh? No passa res. Bueno, podem seguir? Sí. Perdó. Aquí hi haurà canvis, ara. Ari, és una gran pantalla. Jo perseguint el David. La pel·lícula preferida d'en David Auladell és... Ostres! 8 seguidors catalanes. Tiempos modernos. Colega, ¿dónde está mi coche? O Brooklyn Nine-Nine. No he vist cap. Posa pel·lícula, David. M'has equivocat. Sí! Ole! Charles Chaplin. Jo m'he precipitat. Núria! És una sèrie?
Núria, no, no coneixes el David Auladell. No, ja veig. El David, una cosa, el David sempre que ens disfressem ve de Charles Chaplin, és que era fàcil aquesta. Però... I per què m'he anat avall, jo? Mira. No ho sé, la teva. Següent. Buah, no puc fallar més. Quins són els dibuixos animats preferits d'en Mateu? Ai. Futurama, American Dad, The Simpsons o South Park? Ua, me l'he jugat a Sago, Jo també me l'he jugat molt, Porta una samarreta de... Ja, la foto és molt bona, La foto de Simpsons. Següent, anem bastant ràpidets. Hi ha moltes preguntes, Jo he posat Futurama. L'esteu mirant a la merda, no? Ara, última hora, a mi? Gairebé. La d'ell va fer... Quin és el color preferit de la Susana? Una idea. Però sí. Vermell, blau, groc o verd? Em va bastant lent, això. No és la malla, que és molt. Per favor. No? Mira, no sé. No, no et facis, no sé. Per el verd és el color de tothom, pel que veig. Menys el meu, que és... El meu és el coral. No, el meu tampoc era, si el meu era el groc, però dic jo... Un dels esports preparats de l'Àlex és... El bàdminton, el tennis, els escacs o patinatge a velocitat? Aquesta crec que l'has fet. Els escacs, segur. Els escacs? Ah, vale, bien. Correcte. El patinador. El bàdminton i el patinatge. Però una cosa, a mi no m'heu fet tantes preguntes, A mi em vau fer tres preguntes. Col·laborador, col·laborador diari. No donava temps a fer més anys. La assignatura preferida de l'Àlex durant la primària va ser plàstica, informàtica, medi natural o medi social. Hi havia informàtica. Pues és molt senzill. Una cosa, és que a primària no fèiem informàtica. Clar, és que... Jo sí que feia. Jo no vaig fer informàtica. Jo tenia informàtica a primària. I aquí, Cardedeu. Aquí no. També. Jo vaig fer informàtica a... Ole! Vull que puja el Gerai a atrapar-me. Quan tregui la pista... Tenia un hobby. Quin tindria la Xela? Ostres, un hobby. Tocar música jazz amb el piano, llegir o viatjar? Tocar música jazz amb merda. El piano. Merda! Hola, era per dia! Que em resta una és aquesta. Ja està, la contestaré. No m'ho crec. Estic flipant. Igual, seguim. Signatura preferida d'en Lluís durant la primària va ser... Plàstica, música, matemàtiques o anglès? Ua, Lluís, no ho sé. Lluís, confio en que sigui aquesta, per favor. Sisplau, sí. No! Merda! Anglès! M'ha posat molt. Winner! Pregunta? Ningú puja. Uau! Ojo, última pregunta. Última pregunta. Tothom ha tingut una. Tothom preparat? Sí. No. Vinga. Quins són els dibuixos animats preferits de l'Anna? Uah, no tinc idea. El Simpson o Ranma? Estic segur, estic segur. Me l'he jugat, No! M'ha quedat això. No, l'he quedat a l'últim moment. He quedat tercer, toma. L'han fet ja de la tarda passada. He quedat últim. Com que molt bé, Núria? Bravo! Gràcies. Em posava Epic Win. Epic Win. Haig de dir, en defensa meva, que és el millor quiz que he fet en tota la temporada. Ja. Ole tu, Haig de dir que Núria va començar a guanyar els Kahoots, no? I l'ha acabat guanyant-lo. Avui no m'esperava res, la veritat. Escolta, un primer de puntuació pel segon, que sempre queda segon. No. Jo només diré que venint a tres programes us he adelantat per l'interior de la curva, a l'última, Sí, sí. És el que funciona molt amb els convidats i llavors... La Xela és que lo de la Xela va ser... Doncs res, per la nostra part, el Kahoot ja s'ha acabat. No sé si algú vol... Això vol dir una cosa. Que s'acaba el programa. Jo no puc parlar. Això s'acaba. Però, com hem dit, no? En cas que...
malauradament tornem a estar confinats, tornarà al programa i estic molt segur que com a programació de tele apareixerà aquest programa. O almenys intentarem que aparegui en un futur. Correcte. Abde. És que me l'he posat, Núria, que sé que volies que me'l posés en algun programa, me'l poso en l'últim. M'encanta, m'encanta. Podríem cantar una cançó tots junts, de caminat. No. Jo també vaig a buscar una cosa. Aquí tothom em conto. Adéu-siau. Pel canal de la tele, és que estic emocionada, realment. No. Ayana, que ploro. Ploro jo, eh? A mi em suen els ulls, ho sabia. Llavors, no. He plorat aquest matí, ho he superat. M'estic fent la dura. Que sapigueu que tinc aquí un got de ratafia de Caucaires preparat per fer això. Queries que venim tu? No, jo només dic que no havia fet mai un programa i estic molt contenta. M'ha agradat molt l'experiència i és una pena que acabi. Però bueno, no. Això no és un adiós, no? És un tema. Ja no sé. M'encanta la cara que se us queda quan l'Anna parla i diu aquestes coses. És que és per plorar. És que és per plorar. Tinc donat 10 euros perquè la posin, eh? Ojalà, tu, per vídeo. No, jo ja et dic, jo, de la meva part, la Susana em va ocar amb aquest projecte, no tenia gaires ganes i al final m'ho vaig prendre molt guai. M'ha ajudat a portar molt bé el confinament i res, va ser un plaer. Llavors, si algú vol parlar, voleu fer coses. Que era l'Olzato blindat en Radio Televisió de Cardedeu. On tant? Ha dicho. Total. Ja, si algú vol acomiadar, jo... Només dic que hem arribat a fer 36 programes, que això és com tota una fita, vull dir, no sé, o sigui, no he fet 36 programes, crec, així com que estiguin fora dels informatius o fora del plató, com així dir-ho, no? I no sé, que moltes gràcies a tothom, que ha sigut superguai i que ha sigut una manera de veure'ns quan no podíem tocar-nos realment i que, o sigui, que gràcies a vosaltres, doncs les tardes han sigut més guais, saps? Pues sí. I gràcies a la gent que ens ha estat mirant dia a dia i que ens ha començat a seguir a l'Instagram i que s'ha fet sòcia i tot això. I res, que moltes gràcies i que esperem no tornar en aquest format, esperem tornar en un altre ben diferent. I amb tots aquests col·laboradors que hi ha en pantalla hi ha més, si pot ser. I res, que un petó molt gran a tothom. Que ens veurem aviat. Adéu. Ens havíem d'apropar la càmera. Adéu. A veure. Adéu. Hola. Adéu. Apa. Ens veiem en persona. Adéu. Fins sempre. Adéu. Adéu. Adéu.